perquè era la que m'oferia un horari més flexible. En el moment que em vaig apuntar necessitava aquesta flexibilitat d'horari i la veritat que m'anava molt bé per l'hora d'estudiar, de poder venir jo quan volgués a preparar-me cas i després podia tenir l'opció de fer tutories o de venir a classe. Tenia diferents classes que es repetien durant la setmana i si no podia anar amb una del matí podia anar amb una de la tarda. Bueno, és una professió que sempre m'ha agradat, sempre l'he tingut a dins i crec que és una posició que s'ha de preparar. Així com potser hi ha altres que et pots presentar una miqueta més preparant-ho a casa, aquesta trobo que és una que s'ha de preparar a l'acadèmia, amb gent que t'ajudi i que et doni consells. Molt bona, en general molt bona. El bo de venir a una acadèmia és que tens professors que normalment es dediquen al que estan ensenyant. En el cas de Mossos d'Esquadra són policies, en el cas de més administració doncs trobes també juristes, en el cas de policia també trobes molts juristes que t'ajuden a entendre millor tota la part legal, que és la més farragosa. I he trobat professors molt bons que t'ajuden molt tant a nivell de coneixements com pedagògics. Crec que són les dues proves que s'han de preparar més, perquè al final un test psicotècnic és una cosa que no estem acostumades al dia a dia. Les persones normalment sí que fem exàmens de coneixements o inclús una miqueta més semblants amb això, però tant com psicotècnics no ho preparem. Potser el més semblant és a l'hora de tenir el carnet de cotxe i això no té res a veure. I la part d'entrevista, doncs, les entrevistes, per molt preparat que estiguis a nivell de coneixements, sempre busquen un punt diferent i a l'hora d'anar a classe sempre t'ajuden a trobar aquest punt diferent i és una de les coses que sempre ens recomana a la classe hem de trobar sempre el nostre discurs, la nostra manera de fer les coses, però ells, en aquest cas els professors, ens ajuden molt a trobar aquesta manera de fer les coses. Jo diria l'entrevista, que efectivament encara no l'he fet, però jo diria que l'entrevista és el més complicat. És una prova en la qual no tens temps per pensar les respostes, no ho escrius, pots borrar i tornar a començar. Si en el cas d'un test de coneixements pots llegir la pregunta, pensar-la, veure per on l'abordes i acabar fent-la bé. En canvi, una entrevista, entre això i els nervis, que et poden jugar una mala passada. Aquí ens ajuden amb moltes tècniques també, de relaxació, d'entrar a la sala ja sense els nervis. El fet d'anar preparat també t'evita que totes aquestes cosetes que et puguin sortir no et facin una mala passada, però trobo que és la més difícil per tots aquests factors. Però sobretot la constància. La constància en una oposició és el més important. Moltes vegades les places que surten per una oposició són molt limitades i es presenta molta gent, sobretot si en aquest cas feia molt temps que no sortien, hi ha molta acumulació de gent i que no aprovis en una posició no vol dir que no siguis apte per a aquella posició, sinó simplement que en aquell moment no estaves tan preparat o que en aquell moment hi havia gent més preparada que tu. Llavors és qüestió de seguir intentant-ho i anar sempre a classe, procurar previndre una miqueta aquestes oposicions, també és un consell bastant bo, jo crec, perquè moltes vegades la gent es comença a preparar al moment que surt i al moment que surt tens 1-2 mesos per preparar-te que a vegades no són suficients. Sí, jo estic aquí perquè vaig estar mirant vàries i al final la que em vaig quedar, sobretot pel tema de flexibilitat, que és el que més, a mi em sembla que és el que més distingeix a l'OACAD, que et deixen fer molt la teva i això ajuda a que agafis amb més ganes també a estudiar, perquè potser si estàs treballant hi ha setmanes que estàs més carregat de feina i no pots estudiar tant, però això no fa que tu perdis classes, sinó simplement en aquell moment aparques una miqueta o minimitzes una mica els estudis i després pots continuar que tot vagi millor. Òbviament, quan s'aprova l'oposició has d'apretar per tu mateix, però sempre tens aquesta versatilitat.